Ai! Ai! No hi ha res a fer. Res! Vinga! Ja sou aquí altra vegada. Què vols dir? Creia que havia marxat per sempre. I jo també! I jo? I jo també! Què podem fer per celebrar aquesta trobada? Aixequeu-vos! Deixeu-me que passi! Es pot saber on han passat la nit els senyors? Per on posar? On? Per qui? I no us han pagat? No massa. Els de sempre? No ho sé. Quan penso... Què hagués estat de vosaltres? Sense mi, en aquests moments, seríeu una pila d'ossos. Ajuda'm a treure aquesta porqueria. Abans valíem alguna cosa. Ara és massa tard. Què feu? Descansar-nos. Que no ho has fet mai. Des de fa temps vinc dient-vos que cal descansar-se cada dia. Ajuda'm. Us sentiu malament? Es pregunta si ens sentim malament. Sempre sou els únics que patiu. Jo no importo res. Vols ajudar-nos? Què hi fem aquí? Ja ho saps. Ho sé, I per què ho preguntes? perquè vull sentir-lo. Vols sentir-lo? Vols sentir-lo? Esclar. Passa, passa. La paciència és l'art de saber esperar. La nostra espera és com l'horitzó on mai podem arribar. El món segueix endavant mentre tu i jo seguim esperant. Faran cançons del nostre art, teràpia pels desesperats. Qui viu l'espera fa del viure un gran regal. Ai, ai! Hi ha qui espera comptant els estels, hi ha qui llença borilles al vent. Tant se val si sap esperar. Hi ha qui imita el cant dels ocells, hi ha qui es menja les ungles del peu. Tant se val si sap esperar. Hi ha moltes maneres d'esperar. Quedar-se quiet. O moure la cap, Mirar l'infinit. badallar mentre mires la lluna. I aquell que simplement espera. I aquell que espera, I desespera. Nosaltres simplement esperem. Hem après a deixar sense corda un rellotge aturat. Hem fet del temps un acudit que no té mai final. hi ha qui espera comptant els estels, hi ha qui llença borilles al vent. Tant se val si sap esperar. Hi ha qui imita el cant dels ocells, hi ha qui es menja les ungles del peu. Tant se val si sap esperar. La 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 la, tant se val si sap esperar. Ai, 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 ai.
i alluixat. I al mateix temps, aterrit. Aterrit! Vaja. En fi. I, Res! a veure, No hi ha res a veure. Oh! intenta posar-te una altra vegada. Deixaré que s'aireixi una mica! Heus aquí l'home íntegre, carregant sobre el seu calçat, quan el culpable és el peu. Això comença a resultar inquietant. I si ens arrepentíssim? De De què? Doncs, no cal entrar en detalls. D'haver nascut. Ai, ni tan sols m'atreveixo a riure. Oh, parles d'una privació! Només somriure. No és el mateix. En fi. Va. Un joc deliciós. Anem-nos! No podem. Per què? Estàs segur que era aquí? Què? On cal esperar? Esperar aquí! Va dir davant de l'arbre. Qui ho va dir? Però, veus cap altre? És mort? Potser ens hem equivocat d'estació? No serà massa aviat un arbret? Un arbust. Un arbret! Un arbust. Un arbret! Què insinues? Que ens hem equivocat de lloc? Ja hauria de ser aquí. Qui? No va assegurar que vindria. Qui? I si no ve? Qui? Doncs si no ve, tornarem demà. I demà passat? Potser. I així successivament. És a dir, Fins que vingui. Qui? Godot, clar! Qui? Sí. Godot! Godot! Oh, Godot! Godot! Oh. Cada pregunta otra pas a la resposta que tothom està buscant. Qui és en Godot és la gran qüestió. És un tema i ho sabré ben aviat. Qui és en Godot? Qui és en Godot? Paciència, no és gaire prim, tampoc és gras i té l'edat dels que han viscut i encara ho fan. Conserva una alçada entre cap i peus que fa que el reconeguin tots els seus. I qui el coneix també que ve per aquí i que per allà també l'han vist passar. I que és un home sens dubte prou important. Aquí val la pena esperar. Sap el que es diu i sap parlar i quan escolta tant fa de tant en tant. El seny i la rau ja el serveixen bé, no hi ha res que es pugui dir sense dir res. Oh, genial, o sigui que et vull a les pis. Sí, potser un cop o cap. Exacte, jo també, crec. I com era? Ah, com era? Bé, com és? Això és important. Com és ara? Això és la gran pregunta. I qui el coneix també que ve per aquí i que per allà també l'han vist passar. I que és un home sens dubte prou important. Aquí val la pena esperar. Sí! És indescriptible, és inimitable, ell és el Godot. Sí! És tot un personatge, un ser indispensable, ell és el Godot. Tot és per al Godot, el gran Godot, el gran Godot. Sí! Però ja van venir ahir. Oh. I abans d'ahir? Ah, no. En això t'equivoques. Què van fer ahir? Què van fer ahir? Sí! Em sembla...
Per generar dubtes, sou únics. Crec que ahir vam estar aquí. El lloc us resulta familiar? No he dit això. Llavors, Això no importa. no obstant això, aquest arbre, aquesta gent... Ja estàs segur que era aquesta nit? Què? Quan havíem d'esperar-lo? Va dir dissabte, crec. Després de la feina. Ho vaig apuntar. I per què dissabte? I no dilluns o divendres. No és possible. O dijous. Què podem fer? Si ahir a la nit es va molestar per res, pots volver a suposar que avui no vindrà. Però dius que ahir nit va venir. Oh, puc equivocar-me? Calleu un moment, voleu? Bé. Gogó. Gogó! Gogó. Gogo! Dormia? Per què mai em deixes dormir? He somiat que... No m'ho expliquis! Somiava que... Que no m'ho expliquis! A qui vols que expliqui els meus malsons més íntims? Si no, a tu? Saps de sobres que no em suporto. De vegades em pregunto si no seria millor que ens separéssim. No aniries gaire lluny. Calma tots dos. Calma, calma! Els anglesos són gent de calm. Diuen, keep calm, keep calm. Coneixeu la escola d'anglès que entra en Prou. l'exèrcit? Explica-la. Un anglès borratxo entra ahí! Què et passa? No tinc res a dir-vos. Estàs enfadat? Perdó, Anem, Didi, va. dona'n la mà. Fes-me un petó. Deixa't fer. Ai! Em fa pudor. Ai! Això és per als ronyons. I ara què fem? Hi ha qui espera comptant els estels, hi ha qui llença borilles al vent, tant se val si saps esperar. Hi ha qui imita el cant dels ocells, hi ha qui es menja les ungles dels peus, tant se val si saps esperar. La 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 la, tant se val si saps esperar. Sí, però mentre esperem... I si es pengem? A l'arbre? I si es pengem? Ho fem? Sí, pengem-nos ara mateix. Ja! D'una branca? No me'n refio. Sempre podem intentar-ho. Endavant. No. Després de tu. No, després de tu. No, vosaltres primer. No. Després de tu. No, després de tu. Vosaltres primer. Per què? Per què? Pesa menys que jo. Reflexiona una mica. Vols? No ho entenc. La branca. Gogo, lleuger. No trencar branca.
gogo mort. Didi, pesant, trencar branca. Didi viu. Per tant, Llavors què fem? res. És el més prudent. Esperem a veure què ens diu. Qui? Godot, Ah. tinc curiositat per saber què vol dir-nos. Concretament, què li hem demanat? No hi eres tu? Ah? No vas parar atenció? Bé, res molt concret. Una mena de súplica. Això mateix. Una vaga súplica. Si tu ho dius... I què va contestar? Que ja veuria que no podia prometre res, que necessitava pensar. Abans de pronunciar-se, volia consultar amb la família, els seus amics. Els seus agents, Els seus corresponsals. els seus registres. El seu compte corrent. Prou, És normal, no? suposo. I nosaltres? Què dius? Dic, i nosaltres? No comprenc. Quin és el nostre paper en aquest assumpte? El nostre paper? Pren el teu temps. El nostre paper... el del suplicant? Fins a quin extrem? El senyor té exigències? Que no tenim drets! Em faria riure si m'estigués permès. Escolteu! No sabem res. Jo tampoc. M'ha espantat. Pensava que era ell. Godot. Bah! El vent contra les canyes. Anem-nos. No podem. Què? Esperem a Godot. Aquesta nit potser dormint a casa, en un lloc sec i calent, amb l'estómac ple, sobre un matalàs. Hem d'esperar. Tota la nit no. Encara és de dia. Tinc gana. Vols una pastanaga? Que no hi ha res més. Tinc naps també. Dono una pastanaga. Ah! És un nap. Oh, perdó, hagués jurat que era una pastanaga. Et deus haver menjat l'última. Espera. Aquí està. Aquí tens, estimat. Tornem al lab. Fes-la durar. No hi ha més. Em vaig preguntar una cosa. Eh? M'has contestat? És bona la pastanaga? La pastanaga és boníssima. Millor. Què volies saber? Ja no ho recordo. La pastanaga és molt dolça. Espera, ja recordo. Sí? No estaven lligats, oi? Lligats? Pregunto si estaven lligats. Però lligats? Com lligats? De peus i mans. Però aquí? Per aquí? El teu monoma. A Godot? Lligats a Godot? Quina idea! De cap manera! Encara no. Més ràpid! Enrere! Compte, és perillós. Amb els desconeguts. És ell. Qui? Godot? Em presento. Em dic Pozzo. Ha vingut Godot. Què va? Soc Pozzo. No els diu res aquest nom? Pepe Sonso? Fernandonso? Sonso? Cristonso? Pozzo! Pozzo. Potso? Vegem! Potso? Pozzo o Bozzo? Bonzo? No, no em diu
res. Vaig conèixer una família Gonzo. La mare em rodava. Hey! Hey! Here! Here! Hey! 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 Anem de poble en poble, d'aquí cap allà. Jo sóc el Pozzo, que et sap la lletger. No hi ha destí, no importa si vas endavant. Tant és el que el meu esclau. És un babau. Imagineu voltar, sempre acompanyat per un desgraciat. Oh, senyor, passem la nostra vida anant i tornant. No hi ha principi o final. Lleure tu, breto, tros d'ase. Desplega la cadira, fes-me una mica d'ombra. Passa, arrossega els peus com una mala bèstia. Sembla mentira. Comporta't, tros de cara amb ulls, que tenim companyia. Què diran aquests senyors? Camins abandonats, ningú hem trobat. Un viatge a soledat, sempre acompanyat per un desgraciat. Oh, senyor, passem la nostra vida anant i tornant. El nostre destí és caminar. I aquí diuen que espera. A Godot. Qui és Godot? Bé, és un conegut. Jo ni tan sols el reconeixeria. Vostès m'han pres per ell. Bé, la foscor, La fatiga, la debilitat. l'espera, He cregut per un moment. que vostè era... Llavors, l'esperaven. Bé, Tenia bones intencions. En peu! Cada vegada que es cau s'ador. En peu! Carronya! Maleta! Maleta! Vinga, vinga! Maleta! Vinga, vinga! Hei! Vinga! Hei! Cisteia! Cisteia! L'aire lliure obre la gana. A la nostra salut! Què li passa? I si li parléssim? uf, quins ulls. Què tenen? Se li surten? Crec que està a punt de rebentar. Pregunteu-li alguna cosa. Vols dir? Senyor, Més alt. senyor... Deixi-lo tranquil. No veuen que vol descansar? Perdó, senyor. Què vol, amic? Vostè no els necessita. Els ossos, senyor. No podries esperar? No. No, és clar que no. Però en principi els seus us pertanyen al Lucky. Sí que cal preguntar-li a ell. Pregunti, sense por. Pregunti-li. Respon. Els vols o no? Són seus. És estrany. És la primera vegada que rebutja un os. És vergonyós. Refereix vostè alguna cosa en particular? Tractar una persona d'aquesta manera ho trobo a un ésser humà. És vergonyós. Un escàndol. Són vostès molt sabers. Ah!
estona més. No se'n penedirà. Tenim temps. Jo me'n vaig. Maleta! Ei! Maleta! Vinga, vinga! Maleta! Vinga! Vinga, vinga! No pot suportar la meva presència. No hi ha dubte que per vostè jo sóc poc humà. Però és això una raó. Reflexioni abans de cometre una imprudència. Si marxa en arc encara és de dia, què passa amb aquella cita d'aquest tal Godet? Godín, Godot, en fi, ja entenen al que em refereixo. D'aquí depèn del seu futur immediat. Té raó. Per què no deixa l'equipatge a terra? A mi també em faria feliç trobar-lo. Com més gent trobada, més feliç sóc. Però per què no deixa l'equipatge a terra? Li ha preguntat alguna cosa. Preguntar, qui, què? Per què no deixa l'equipatge a terra? Això mateix em pregunto jo. Pensen que no té dret a fer-ho? Sí que pot, però no vol. I per què no vol? Senyors, els hi diré per què. Intenta inspirar-me en pietat perquè no et separi d'ell. Vostè vol desfer-se? El que vols quedar-se a mi, però no s'hi quedarà. Vol desfer-se'n? Creu que al veure'l cansat canviaré la meva decisió? Pensa que no hagués pogut estar al seu lloc i si no, a l'atzar? Si l'atzar no s'hagués oposat, a cadascú el que seu. Vol desfer-se'n? Què diu? Vol desfer-se'n? Naturalment! El porto al mercat de Sant Antoni i no espero treure alguna cosa d'ell. La veritat és que certs com aquests no se'ls pots acomiadar. Per fer-ho bé, caldria matar-los. Plora! Els gossos vells tenen més dignitat. Consoli-lo, ja que el compadeix. Tingui. Aixuga-li els ulls, així se sentirà menys abandonat. Dona, jo ho faré. Ui. Però... Que jo ho faré, però... Que jo ho faré! Dona! Intenta caminar! En un altre temps era amable, m'ajudava, em distreia, m'ajudava a ser millor. Ara, Encantadora vetllada. Innominable! I encara no ha acabat. Sembla que no. Acaba de començar. És terrible. És com si estiguéssim en un espectacle, En el circ. en un music hall. No arribarà mai la nit? no hauríem de marxar abans? Bé, vostè ja sap que... És lògic, jo mateix en el seu lloc, si tingués una cita amb aquest tal Godet, Godín, Godot, en fi, ja saben vostès al que em refereixo. Esperaria. El temps s'ha detingut. Avui tot ho veu negre. Excepte el firmament. No, no tenim per què inquietar-nos, oi? No. Només cal esperar. S'avorreixen. Una miqueta. Senyors, vostès han estat amables a mi. S'han portat amb correcció. De manera que em pregunto, què podria fer jo per unes persones tan bones que s'avorreixen? Una moneda! No som captaires! Ai, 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 ai. Què puc fer perquè el temps es faci més curt? O millor, què prefereixen que faci?
que balli, Oh! que canti, Oh! que reciti, que... Ell pensa? Perfectament, en veu alta. Volen que pensi una cosa per a nosaltres? Preferiria que ballés. Seria més entretingut, oi? A mi m'agradaria sentir-lo pensar. Podria primer ballar i després pensar. Si no es demana massa. Per descomptat. Balla, fastigós. Segueix. Que pensi? Dóna-li el seu barret. El seu barret? No pot pensar sense el seu barret. Ah. Dóna-li el seu barret. Jo? Amb la patada que m'ha fotut? Mai! Bé, jo li poso. Li donaré jo. Cal posar-li. Digui que l'agafi. És millor posar-li. Vaig a fer-ho. Apartin-se. Pensa. A la llauna parlant sense motius. Tranquil·litat, tranquil·litat! Segons les enquestes de forma diversa, els líquids que mullen sovint es recullen. Ho diu el monarca, ho sap el bisbat. Les teres i pomes no es poden fumar. Tranquil·litat, tranquil·litat! Tranquil·litat, tranquil·litat! Segons els estudis, hi ha un pols en el braç. Després per cap, ens parlen de pau, que el vent acarona la pell un gripau. El cel i la terra són supermercats, la platja s'ensorra i la lluna és un plat. Tranquil·litat, tranquil·litat! Després per cap, ens parlen de pau, que el vent acarona la pell un gripau. El cel i la terra són supermercats, la platja s'ensorra i la lluna és un plat. Tranquil·litat, tranquil·litat! Després per tot, ens parlen de pau, que el vent acarona la pell un gripau. El cel i la terra són supermercats, la platja s'ensorra i la lluna és un plat. Tranquil·litat, tranquil·litat! Tranquil·litat, tranquil·litat! Segons els estudis, hi ha un pols en el braç. Ja! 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 Tranquil·litat, tranquil·litat! Així ja no pensaré. En peus. Porc. És mort? Amunt. Amunt. Carronya. Ajudin-me. Com? Aixequi-lo. Oh! Ho fa a propòsit! Cal sostenir-lo. No ho deixeu anar. No es mogui. Agafeu-lo bé. Ja està. Ja el podeu deixar anar. Ja està, ja està. Una volta
Avança. Ja pot caminar. Quin dels dos fa tan mala olor? A mi em fa pudor l'ala i ell els peus. He de deixar-los. Adéu. Adéu. Adéu! Adéu. Adéu, adéu. Adéu! Adéu. Adéu! Adéu. Adéu! Adéu. Adéu. En marxa. Més ràpid. I ara què fem? No ho sé. Marxem! No podem. Per què? Esperem a Godot. Ah, Acosta! El senyor. Sóc jo. Acosta! El senyor Godot. Portes un missatge del senyor Godot. Sí. Ens hem vist abans, oi? No ho sé, senyor. No em coneixes? No, senyor. No vas venir ahir? No, senyor. És la primera vegada que vens? Sí, senyor. Bé, continua. El senyor Godot em mana dir-vos que no vindrà aquesta nit, però que demà segurament ho farà. Això és tot? Sí, senyor. Això és tot. Sí, senyor. Treballes per al senyor Godot? Sí, senyor. Què fas per ell? Pasturo les seves cabres, senyor. És bo amb tu? Sí, senyor. No et pega? No. A mi no, senyor. A qui pega? Pega el meu germà, senyor. Ah, tens un germà? Sí, senyor. I què fa? Guarda les ovelles, senyor. I a tu? I a tu per què no et pega? No ho sé, senyor. Et dona bé de menjar? Bastant bé, senyor. Ets desgraciat. No ho sé, senyor. Que no saps si ets o no desgraciat. No, senyor. Igual que jo. Ja haig de dir-li al senyor Godot, senyor. Digues-li que ens has vist. Ens has vist bé, oi? Sí, senyor. Aquí ja no tenim res a fer. Ni en cap altre lloc. Anem. Demà tot anirà millor. Per què? Segurament Godot vindrà al matí. Llavors, no hi ha més remei que esperar aquí. Comença a fer fred. Quant temps portem junts? No sé, potser 50 anys. Em pregunto si no hagués estat millor que cadascú
haguessin pres sol el seu camí. No estaven fets per viure junts. Encara podem separar-nos. Ara ja no val la pena. És cert, ja no val la pena. Anem, doncs? Anem. Anem. Vosaltres, altra vegada! Veniu, deixeu-vos abraci. Us han tornat a pagar? Quin dia? Us trobava a faltar i al mateix temps estava content. És curiós, no? I ara? Ara, aquí esteu altra vegada. Aquí estem altra vegada. Aquí estic altra vegada. Estic content. Jo també. I jo? Estem contents. I ara què fem que estem contents? Esperem a Godot. Però que no va vindre ahir? No ho recordes? Jo no. Ja, tampoc. Serà possible que ho hagueu oblidat? Jo sóc així. Jo o m'oblido l'acte o no m'oblido mai. Però i a Pozzo i a Lucky també els heu oblidat? Pot ser? Lucky? No recordeu tot el que va succeir amb ells? Ahir? Aquí? No reconeixes el lloc? No. No. Podríem jugar a Pozzo i a Lucky. No conec el joc. I jo de poc. Veniu. Jo seré Lucky i vosaltres sereu Pozzo. Què hem Què de hem de fer? fer? Insulteu-me. Canalla. Més fort. Porc! Ordeneu-me que pensi. Què? Digueu-me, pensa, porc. Pensa, porc! No puc. Prou. Ordeneu-me, obligueu-me a ballar. Balla, porc! No puc. Prou. Ve algú! Qui? No sé! Quants? No sé! Godot, és Godot, per fi, estem salvats. Godot! Oh, Què passa? És Godot. Socors! és Godot? Auxili! No és Godot. Qui és, doncs? Sóc jo, és Pozzo. Aixequin-me. No pot aixecar-se. Marxem! No podem. Per què? Esperem. Ah, Godot. És cert. Socors, ajudi'm-me. Els donaré diners. Quants? 5 francs. És poc. 200. Oh! 300. Oh! 400. Qui s'ha tirat un pet? Ha estat Pozzo. He estat jo, pietat. Fastidós! Pietat. Has acabat. Vols callar? Tu! Qui són vostès? No em reconeix? Soc cec. Però... Des de quan? Tenia una vista excel·lent, però... Són vostès amics? Són vostès bandits? Bandits! Tenim aspecte de ser bandits? És cec. I la va perdre de sobte? La va perdre de sobte?
Un bon dia em vaig despertar sec, com el destí. De vegades em pregunto si encara estic dormint. Però quan va passar? Com a molt d'hora ahir. No ho sé. Els secs no tenim noció del temps. On estem? No ho sé. I Lucky? Així que sé? Com? És Lucky. No ho comprenc. I vostè? Vostè és Pozzo? Doncs esclar que sóc Pozzo! Anem de poble a poble, d'aquí cap allà. Jo sóc el Pozzo, que et sap el viatger. No hi ha destí, no importa si vas endavant. Tant és el Lucky, el meu esclau. És un babau. Imagineu voltar sempre acompanyat per un desgraciat. Oh, senyor! Els mateixos d'ahir? Dei, ahir ens vam veure. No ho recorda? Si vostè ho diu, On es dirigeix? no em preocupo per això. Què hi ha en aquesta maleta? Sorra! En marxa! Però... Un moment! Abans d'anar-se! Digui-li que canti! Aquí! A Lucky! Que canti! Sí, o que pensi, o que reciti! Però si és mut! Mut? Perfectament, ni tan sols pots amagar! Però mut? Des de quan? O quan? Un dia no en té prou! Un dia qualsevol un altre es va quedar mut! Un dia es va tornar sec! Un dia es tornarem sords! Un dia, bueno, ja no puc més! I ara què fem? Esperem a Godot. Esperem a Godot. Esperem a Godot. I si cantessis? Vols un rave? No hi ha res més? Raves i nans. No queden pastanagues? No? A mi, dona'm un rap. Altra vegada? No em reconeixes? No, senyor. Però no vas venir ahir? No, senyor. És la primera vegada que vens. Sí, senyor. Què passa, senyor Godot? De part del senyor Godot. Sí, senyor. Que no vindrà aquesta nit. No, senyor. Hola. Però vindrà al matí. Sí, senyor, sí. Segur. Sí, senyor. Què fa el senyor Godot? Em sents? No fa res, senyor. El senyor Godot porta barba? Sí, senyor. Rosa o bruna? Crec que blanca, senyor. Ja ens va dir el senyor Godot, senyor. Digues-li bé, li diràs. Digue-li allò que es diu en aquells moments tan importants. També li pots repetir el mateix que li has dit abans. Digue-li que m'has vist i deixem-ho aquí. Sí, senyor. Què passa? Res, On anirem? no gaire lluny. No, marxem lluny d'aquí. No podem. Per què? Demà hem de tornar. Per què? Hem de seguir esperant. És el nostre destí. No hi ha principi o final. Aquest és el nostre esperit. El món seguirà endavant mentre tu i jo seguim esperant. Farà
Qui viu l'espera fa de viure un gran regal. Hi ha qui espera comptar amb els estels, hi ha qui llença cruïlles al vent, tant se va, si sap esperar. Hi ha qui imita el cant dels ocells, hi ha qui es menja les ungles dels peus, tant se val, si sap esperar. Però no ha vingut, oi? No, avui no. I ara és massa tard. Sí, és de nit. I si ho deixem córrer? I si ho deixem córrer? No? O sí? Marxem? Marxem! Potser seria el millor. Anem! Anem! I que el coneix també que ve per aquí, i que per allà també l'han vist passar, i que és un home sens dubte prou important, a mi val la pena esperar.